went. Hi ha qui balla per evadir-se, però què passa si ets ballarí i et passes de dilluns a divendres ballant? És el cas de Miquel Barcelona. Ell ha fet de la seva passió la seva feina i de sentir-se realitzat la seva vida. Davant d'una vida rutinària crec que has de ballar, però ja. Darrere la dansa sempre hi ha alegria. En moviment sempre hi ha alegria. Darrere del fet de moure's, fàcilment hi ha alegria, com quan algú mou les caderes o mou així, se'n riu del que està fent, crec que fàcilment mous i estàs en connexió amb aquesta alegria. I, per tant, crec que tots volem ser feliços i moure'ns molt. A mi m'agrada molt no saber qui sóc. A mi m'agrada molt no saber què sóc i m'agrada molt que no em diguin ets això. I m'agrada molt no saber què és la dansa per poder-la repensar. Per tant, crec que m'agradaria fer tot allò que encara no sé que vull fer i que no em diguin que no puc fer. Crec que la dansa són molts llocs i són molts llocs per descobrir. I que crec que com més gent la practiqui i més gent la vegi, la dansa és una gran eina per compartir alegria, per disfrutar i per evadir-se.